El Tarambana va acollir la presentació de la primera mostra de cinema solidari de Cardedeu, que tindrà lloc el proper 20 de juny al cinema L'Esbarjo Verdi. La idea d'aquest canvi de perspectiva d'un festival de curtmetratges va sorgir de l'acció solidària d'una nena de 8 anys, la Hela. Aquesta nena va tenir, quan va fer 8 anys l'any passat, va decidir amb els seus pares que no volia regals, que volia volia regals, volia que convidés molta gent a la seva festa, que portessin menjar per portar a un centre d'aquests de bancs, un banc d'aliments, que es diu el Xipré, perquè havien estat visitant-lo i tal. I si ja fem aquesta idea de que la gent, mira, que portés de regals vol menjar, i fer una cosa similar, però barrejada amb entreteniment, amb aquesta del cinema. En Lluís Ribas proposa una nova manera de consumir cinema, allunyada de la convencional. Els assistents podran aconseguir l'entrada amb la seva moneda solidària en forma de menjar, roba i joguines, gràcies a entitats com Càritas i Roba Sense Fronteres, que col·laboren en el projecte d'una manera altruista. L'esperit real d'aquesta mostra seria crear una miqueta de fòrum, mirada de conèixer el teu veí, parlar amb ell. Algú sap si l'altre veí està sent desnonat ara mateix, o si aquell necessita una mica d'ajuda, o potser la demano jo, no? Per aquesta primera mostra s'espera la col·laboració com a jurat de l'actor David Geneva i de Granollers i del cineasta Esteve Rovira, entre altres. A les entitats també s'hi troben importants empreses del sector audiovisual, com Ovideo o Another Light, que fan la seva aportació en valor de material de filmació per als premiats.